El xef igualadí David Andrés ha estat seleccionat a l'equip de 12 cuiners encarregats de l'elaboració del sopar de la gala Michelin Espanya 2024, que donarà a conèixer les noves estrelles Michelin de l'Estat. Els encarregats de capitanejar l'equip i organitzar el menú de la gala seran els reconeguts xef Jordi Cruz, del restaurant Abac, Sergio i Javier Torres, de Cocina Hermanos Torres, i Paolo Casagrande, del restaurant La Sarte. Els fogons, més enllà del xef igualadí dels restaurants Via Veneto i Somiatruites, David Andrés, també hi haurà Oriol Castro, Eduard Xatruc i Mateu Casanyes del restaurant Disfrutar, Raül Balam dels Moments, Albert Adrià de l'Enigma, Albert Rauric de Dos Palillos i Hideki Matsushi del restaurant Koi Sunka. En total, 12 cuiners que junts sumen 13 estrelles Michelin. En l'acte de presentació de la gala, els xefs seleccionats seguiran una sèrie de criteris amb l'intenció de representar de la forma més variada possible la diversitat gastronòmica que es pot trobar a Catalunya. La gala serà presentada per Andreu Buenafuente i serà el proper 28 de novembre al Centre de Convencions Internacional de Barcelona.